La zona blava de Tortosa serà gratuïta una hora durant els propers 6 mesos. La mesura funcionarà a través de l'app i entrarà en vigor un cop s'aprovi en sessió plenària i hagi finalitzat el període d'exposició pública. L'alcaldessa Meritxell Roigé ha remarcat que es tracta d'una mesura que vol potenciar el comerç de proximitat. El que portarem al proper plenari serà una modificació de l'ordenança de la zona blava que ens permetrà a través de l'app poder tindre una hora gratuïta els propers 6 mesos, una hora gratuïta d'aparcament amb el primer tíquet que es produeixi un tíquet per dia i per vehicle, i per tant durant 6 mesos portarem a terme aquesta campanya per tal de promocionar que la gent vingui a Tortosa, que tindrà una hora gratuïta per tal de poder aparcar a la zona blava de la ciutat. Amb això també afavorim que no hi hagi contacte amb els expenedors i per tant minimitzem els riscos de poder tocar els diferents expenedors i fer-ho i evitar possibles focus de contagi. Roigé també ha avançat que es realitzarà una campanya per promocionar el comerç de Tortosa fora de la ciutat i atraure visitants. Hem encarregat una campanya per tal de promocionar aquí, però també fora d'aquí, fora de la ciutat de Tortosa, al territori, este comerç de proximitat i fer que la gent del territori de Terres de l'Ebre, però també del nord de Castelló, de la zona de la Franja, de l'Aragó, de la zona del Matarranya, que sempre hem tingut i que continuen venint a la nostra ciutat, que puguen saber que aquí hi ha un comerç important i un comerç que els està esperant. L'alcaldessa ha explicat que amb l'obertura del servei d'atenció a l'usuari i els primers equipaments municipals, el consistori ha instal·lat pantalles i ha adquirit material de protecció individual per protegir els treballadors amb una despesa d'uns 42.000 euros del fons de contingència. També s'han invertit 27.000 euros en ordinadors i altres elements informàtics per facilitar el teletreball del personal municipal. D'altra banda, Roigé ha donat a conèixer que s'han destinat 160.000 euros a restablir la normalitat als camins i equipaments municipals que van patir importants danys amb el temporal Glòria.